And you also give a good framework of the international perspective of this work. La propera persona de la taula és en Jaume Hidalgo. Possiblement una de les persones que aquests dies està més enfeinat, oi Jaume? Jaume és enginyer de forest. És el culpable principal de que tots estiguem aquí avui. Com a president i responsable de Selvans i per tant diguéssim el que ha aconseguit que aquest congrés es dués aquí a terme, però ell diguem, això fa molts anys que ho està treballant i ha desenvolupat tota una carrera professional treballant amb la conservació dels boscos des dels projectes doncs, ja de fa gairebé 20 anys al Pallars, al Pirineu, creant una primera xarxa de boscos madurs. Després doncs, vas poder treballar a la Diputació de Girona com a responsable de l'àrea de Medi Ambient i Territori, on es va crear el programa Selvans i la primera xarxa estructurada de boscos madurs en tota aquesta zona de Girona. I després doncs, has estat també involucrat a nivell doncs, acadèmic amb la Universitat de Girona i finalment doncs, impulsant l'associació Selvans, que és la que avui ens acull com a promotora i organitzadora del Congrés. Per tant, és el teu moment i ens agradaria que ens expliquessis, ens situessis una miqueta quina és la proposta de xarxa catalana de boscos amb funcionalitat terapèutica. Jaume, endavant. Moltíssimes gràcies, Miquel. Moltíssimes gràcies a tothom. Segurament us preguntareu d'on ve el nom de Selvans. Selvans era una divinitat de la civilització etrusca, era el déu dels boscos, però que també tenien els romans i que ben segurament també teníem aquí, on som ara, els ibers. Els ibers també eren politeistes i tenien molt vincle amb els etruscs i, per tant, també hi havia el déu dels boscos. I fixeu-vos que les lletres que hi ha a la part de dalt, llegides al revés, més o menys, o quasi, no?, són les lletres del nostre logotip. Nosaltres som una ONG que té uns arrels ja de fa uns anys en diferents actors del territori, i ens hem especialitzat a preservar aquells boscos més centenaris, aquells boscos que tenen arbres grans. En la majoria dels casos, precisament aquests boscos hi són gràcies a alguna d'aquestes raons que ens ha apuntat abans la Maribel, i això és molt important tenir-ho en compte, perquè els arrels del passat són els que ens poden ajudar a entendre el present i també el futur. No és una cosa menor. I l'objectiu que tenim, diguéssim, principal és anar teixint en el territori una xarxa de boscos d'alt valor ecològic amb una mínima intervenció per conservació de la biodiversitat o a lliure dinàmica natural, que és un tipus de gestió que assoleixi un mínim d'un 5% del territori aquí al Mediterrani. Aquí hem dibuixat una mica de gràfic per entendre quina és la significància d'aquest percentatge. Aquest color verd serien totes aquelles zones que destinem a produir fusta, produir llenya, biomassa, fer prevenció d'incendis, produir suro, etc., d'una manera més o menys intensiva. A la part de color groga hi hauria totes aquestes zones que són inaccessibles, pedregoses, que podrien ser doncs, o sigui, inaccessibles d'un 25% o més, aquelles zones on no hi podem pràcticament arribar. I després queden dos tipus de zones forestals, tot això esquitxat en el mosaic forestal, és clar, que serien zones on hi ha algun tipus d'aprofitament silvícola, on fem algun profit d'algun producte, però per alguna raó o una altra, hi ha arbres grans.
bé perquè és una silvicultura propera a la natura, bé perquè és un rodal on hem deixat arbres grans per aportació de llavor, deveses, antigues deveses o deveses, perxades amb grans castanyers, etc. No? I després tenim aquests boscos que Selva ens vol ajudar a preservar, que són aquells, com hem dit, que voldríem que la natura, que és molt més sàvia que nosaltres, doncs seguís la seva dinàmica. Aleshores, amb l'experiència, hem anat veient, hem anat copsant i demostrant que la funcionalitat terapèutica d'alguns d'aquests boscos es converteix en una eina de custòdia molt potent, molt valuosa. I disculpeu-me perquè se m'han descuidat ubicar els boscos amb funcionalitat terapèutica, que des del nostre punt de vista té molt de sentit ubicar-los en aquells sectors de bosc que tenen grans arbres, eh? Perquè degut a aquesta majestuositat, com després veurem, ens provoquen doncs, una admiració, un major benestar, un major confort. Ara mateix, una miqueta per fer balanç de quina és la tasca que ha fet la nostra ONG o el programa Selvans també, quan durant uns anys, gràcies a Francesc Giró, doncs vam esdevenir una línia de treball des de Fundació Natura i també gràcies a l'Institut de Medi Ambient de la Universitat de Girona, doncs vam poder extendre aquest treball a nivell de Catalunya i gràcies a la Diputació de Girona, que és on va néixer aquest programa, doncs bé, en el transcurs de tots aquests anys hem identificat 1.400 rodals, 1.400 petits sectors que tots junts sumen 35.000 hectàrees. I aquesta primera diagnosi, que bàsicament és un reconeixement sobre el terreny i una fotointerpretació de fotografia de satèl·lit, doncs ja significaria la meitat d'aquest 5% que abans dèiem. Ja tindríem un 2,5%. Però, esclar, dibuixar-ho en un mapa no vol dir que estigui protegit. Hem de fer un acord amb la propietat, ens hem d'entendre amb els espais naturals de protecció especial, hem d'implicar les administracions locals, etc. I per aquesta, diguéssim, per aquest objectiu hem anat desenvolupant unes 10 eines de custòdia i de valorització dels serveis ecosistèmics que generen aquests boscos que ens faciliten tota aquesta tasca. A hores d'ara, quan fem balanç, també ens sobtem, ja hem establert contacte amb més de 180 propietats forestals. Ja és una bona aliança, és un bon arrelament en el territori. I, en resum, podríem dir que ja tenim custodiats uns 160 rodals a Catalunya que plegarien quasi unes 3.000 hectàrees. Passem ja al que seria la funcionalitat terapèutica, aquest mètode que en base a l'aprenentatge, gràcies doncs, a moltes persones, molts organismes, molts actors, ens han permès una miqueta assentar uns pilars. Però primer, deixeu-me explicar quines particularitats té el nostre territori, que és important d'atendre. Aquest sector del Mediterrani, de Catalunya, doncs compta primer, amb una elevada diversitat forestal, comptem amb tipologies boscoses mediterrànies, eurosiberianes o continentals i també atlàntiques. Però inclús ara resulta que en comencem a tenir de subdesèrtiques i, per tant, africanes. Per tant, aquesta diversitat, el fet de comptar amb boscos al litoral, de comptar en boscos a l'alta muntanya, no? A l'hivern o a l'estiu, segons convé, ens ajuda a desestacionalitzar l'oferta ecoturística. Perquè sabeu que el turisme està molt concentrat a l'estiu, a l'hivern, no? I a la tardor i a la primavera, doncs aquests boscos poden significar una molt bona, diguéssim, un molt bon recurs. No? Així és com també anar complementant els serveis assistencials en salut i benestar que concerten les administracions.
Però tenim algun contra, i el contra que tenim al nostre país és que tenim una orografia força complicada. Tenim en les zones on hi ha bosc generalment hi ha bastant dependent, perquè les planes estan molt transformades i pràcticament no tenen boscos, estan ocupades doncs, pel sòl agrícola. Un altre contra que tenim uns ecosistemes amb un sòl precari, amb un sòl força pobre, força vulnerable, i per tant això s'ha de tenir en compte. No és el mateix els sòls que tenim a aquestes contrades que els que hi ha a Centre Europa o al nord d'Europa. I també un altre contra, que aquest és per nosaltres extremadament significatiu, és que la majoria d'aquests boscos no tenen cap mena de protecció. Heu de saber que inclús en els parcs naturals no està garantit que un bosc singular pugui ser acabat tallat. Per tant, és important entendre aquesta peculiaritat del nostre territori, que la custòdia, la preservació, els acords amb la propietat resulten indispensables si volem desplegar aquesta funcionalitat terapèutica. Quins són els pilars d'aquest mètode? Que una miqueta ja he anat donant pistes, però ara els anem amb una miqueta més d'ordre. Uns criteris per assentar aquest estàndard de qualitat de la xarxa que a poc anem teixint en el territori. Primer és important, i ara imagineu que dintre d'aquesta gran matriu que tenim de boscos que volem preservar, ens hem de fixar en aquells sectors que compliran amb aquests criteris. Per tant, vol dir que no tots els boscos que volem preservar han de tenir aquesta funcionalitat terapèutica, compte, sinó només uns quants, que poden ser doncs, un 2 o un 4% dintre d'aquell 5% que estàvem dient més ample. Aleshores, dintre d'aquesta gran matriu, a on ens podem fixar per desplegar aquesta funcionalitat? En primer lloc, han de ser terrenys relativament accessibles. Si pot ser plans o que tinguin sectors una miqueta plans. Entorns amb una certa tranquil·litat, que no hi hagi doncs, una nau industrial, que no hi hagin factors de soroll o de contaminació. La presència, una certa presència d'arbres grans, d'arbres vells, no necessàriament han de ser boscos ja madurs, que diguéssim que ja faci 80 o 100 anys que no s'intervenen, però sí que continguin una mínima densitat d'arbres grans. Per tant, aquesta naturalitat entenem des del nostre punt de vista que és important. Per què és important la presència d'arbres grans? Doncs perquè moltíssima part de la vida que hi ha al bosc justament es refugia en aquests elements de maduresa. El bosc no només són els arbres, no només són els arbusts, no només és l'estat herbaci. El bosc també són els líquens, les molses, els fongs de descomposició i tota la vida que depèn justament d'aquests elements i d'altres, com les falgueres, les lianes, etc. Penseu que aquests compostos orgànics volàtils que s'estan estudiant, que són molt pocs, perquè n'hi ha milers en el bosc, no només els produeixen els arbres, també els produeixen les molses, i a més amb moltíssima, diguéssim, densitat, intensitat. Penseu que el bosc a l'hivern no és mort, tot i que sigui un bosc de fulla caduca, en allà hi ha molses, i per tant en allà continua havent-hi compostos volàtils orgànics. Un arbre, quan més vell es fa, més quantitat de líquens acumula a les seues escorces. I així podríem anar ampliant tot el volum de vida que depèn d'aquesta maduresa, d'aquests components de maduresa del bosc.
Però és important també entendre's amb la propietat, pel motiu que hem dit abans. I és aquí on, amb cada propietari, intentem arribar a una entesa i una miqueta, doncs, assentar unes contrapartides per la propietat i quines condicions i garanties tindrà aquesta activitat de la funcionalitat terapèutica. Però és justament en aquest acord on també no només podem protegir aquell rodal que tindrà aquesta funcionalitat, sinó que si hem observat altres sectors d'aquella finca que poden tenir interès per aquesta funció ecològica i on no hi promourem l'activitat humana, també els incloguem en l'entesa. Per tant, és un doble resultat. Pel que fa a la gestió, és obvi que excloguem tots aquells paratges que són vulnerables o aquelles àrees vitals d'espècies amenaçades. No posarem en aquesta xarxa, per exemple, cantaders de gall fer, o zones on hi ha rapinyaires, o zones on hi ha doncs, algun tipus d'element que podria córrer risc de perdre'n la seva existència. I també és important entendre que en aquests boscos de vegades hi fem actuacions de prevenció d'incendis forestals o accions de garantir la seguretat, doncs, com podes, o també fem alguna aclarida, fem estassades, per facilitar aquesta activitat en determinats sectors d'aquell rodal. És important que hi hagi una certa logística propera, és molt bo que pugui complementar doncs, activitats que tenen, per exemple, residències, cases de pagès, és òptim si hi ha algun balneari a la vora, hotels rurals, etc etc. I també és important si hi ha transport públic relativament a la vora, per evitar doncs, el que és la mobilitat del vehicle privat. I si no queda més remei, doncs, trobar un punt de trobada i afavorir doncs, que el guia pugui anar amb una furgoneta i si pot ser elèctrica, tan aviat com puguem. L'altre puntal del mètode és el guiatge, l'acompanyament, la seguretat, la companyonia que fa possible aquell guia professional, que és el que facilitarà millor aquella reconnexió, que procurarà una actitud apropiada, la socialització en grup i que també farà possible la coordinació de l'activitat, o que també garantirà la capacitat de càrrega, perquè en cap cas volem que aquests espais es massifiquin. Sortosament aquest problema no ens l'hem trobat. Els boscos que estem concertant per ara no s'han massificat ni molt menys perquè, com en tenim uns quants, aquest problema no el tenim. També les usuàries i usuaris d'aquests boscos són persones molt respectuoses amb l'entorn. Bé, una miqueta ja s'està dient en aquests passejos que volen ser complementaris d'altra infraestructura que hi ha en el territori, no? Per senderisme, vies verdes, vies blaves, etc. Aquesta petita xarxa, aquesta petita infraestructura verda de boscos amb funcionalitat terapèutica és complementària. Esdevenen com petits temples naturals on el seri és bo que vagi acompanyat amb lentitud, amb silenci, amb una respiració adequada, amb la contemplació, una miqueta el que vam viure ahir. És a dir, escoltar el bosc, copsar aquesta majestuositat dels arbres grans, d'aquests temples, no? Perquè aquesta sensació és la que, sens dubte, afavoreix aquests beneficis psicològics. I, sens dubte, aquesta riquesa en aerobiologia, en tots aquests compostos que estan pol·lulant en aquella atmosfera, amb major densitat en boscos que s'apropen a una estructura més natural, també produeixen més beneficis fisiològics. Que ara no m'estendré perquè hi ha, per sort, ponències que els despleguen. Aquest guiatge l'assolim amb una formació reglada amb la Universitat de Girona
i s'està vertebrant mitjançant una cooperativa, de guies en aquests boscos. Concertem aquestes activitats amb els actors locals per tal que es converteixi en un motor del territori, per tant, per tal de dinamitzar-lo. Estem cooperant amb hospitals i amb programes de recerca biomèdica, també a través de convenis de col·laboració amb els ajuntaments, i també distingim entre boscos saludables, els cure forests, i els boscos terapèutics, els healing forests. Aquests segons han de tenir uns pilars molt més, diguéssim, de qualitat, han de tenir uns requeriments molt elevats, molt ben garantits. Hores d'ara tenim 11 boscos funcionant en el territori amb els respectius guies, que són els que d'alguna manera relliguen el territori amb la propietat, amb els ajuntaments, etc. I gràcies als projectes dels alumnes que fan, de les persones, perdó, que fan els cursos, gràcies als espais naturals de protecció especial, a la voluntat de la propietat, etc., anirem estenent aquesta xarxa en els propers anys. I això és una miqueta el que estem fent amb quatre pinzellades. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Gràcies. Segurament algunes d'aquestes coses ja n'heu anat parlant, però en les properes hores, que encara dura el Congrés, doncs, hi haurà temps segurament.